Deloitte Digital. 3, 2, 1, comencem. Tota estratègia digital comença per conèixer. Amb el mètode Inside Out and Outside In fem una anàlisi 360 graus que ens permet conèixer el mercat, conèixer el sector, conèixer el consumidor. Perquè sabem que el coneixement parla però la saviesa escolta. És a dir, escoltem abans de planificar i actuar. Perseguir amb l'estratègia abans d'accionar. Traduïm el coneixement de màrqueting a comunicació. És a dir, passem d'un coneixement business-cèntric a un pla de comunicació user-cèntric que ens diferenciï i ens faci rellevants versus la competència, detectant els territoris a activar per connectar amb els nostres potencials clients. Del pla a la producció, toca impactar i ser rellevants per als consumidors. La comunicació és l'acció del coneixement. E-commerce, xarxes socials o mitjans digitals, entre d'altres. Tota producció segueix el mètode àgil Scrum per tal d'avançar ràpids però segurs. I ara, què? Toca medir per optimitzar. De les dues primeres fases sorgeix un roadmap on es prioritzen les iniciatives establertes. És hora d'executar i medir. La importància de les dades en el món digital és evident. La medició i l'optimització, amb un dashboard en real time que engloba totes les accions i els KPIs prèviament definits, és el que ens fa ser més eficients cada dia que passa. Més eficients a cada impacte que fem. Més eficients a cada usuari que entra al nostre web. Perquè, de nou, creiem el coneixement és la base de tot. Resumint, el coneixement ens porta a un pla que cal accionar, planificant i medint per fer, encara més ampli, el coneixement. Deloitte Digital.